Estem amb la Lídia Loran, la MVP del Manyanet Les Corts. Primer de tot, enhorabona per la victòria. Gràcies. Bueno, com has vist el partit? Perquè tot i anar sempre per davant, no? Ha hagut algun moment que semblava que s'apropaven, ha tocat gestionar bé aquests minuts i ho heu fet, i això és el que ha fet que us poguéssiu endur la victòria, no? Sí, crec que des d'un primer moment hem fet cas al que ens ha dit l'entrenador i això ha demostrat molt bé el resultat final i quan estàvem ajustades el fèiem cas i apretàvem més en defensa, que crec que era la clau del partit, i això ha fet que aguantéssim tot el partit per davant i poguéssim acabar guanyant. La clau del partit ha estat, sobretot, aquesta pressió que fèieu, que us ha fet trobar moltes boles, o...? Sí, a veure, en atac potser teníem coses planejades, però en defensa sí que hem intentat apretar molt, perquè al final en atac, encara que no estiguéssim no haguéssim entrenat molt ni tal, però al final defensa sí s'ha apretat i hem ficat intensitat i això ha fet que guanyéssim, jo crec. Bueno, ara quarts de final, teniu algun equip que us faci especial il·lusió enfrontar-vos o no? No, la veritat. No? Qualsevol, no? Sí. Doncs res, felicitats pel teu partit, felicitats també per la victòria, ens veiem a quarts de final. Gràcies.